Molt bona nit i benvinguts a un altre dels debats de la televisió d'Eivissa i Formentera, pensant en la jornada del proper dia 26, aquest diumenge. Aquesta és la setmana del compte enrere, aquesta és la setmana del sí o sí, i avui ens centrarem en la Vila del Riu. Sant Eulari és avui la gran protagonista del nostre espai de debat. Ja saben que hi haurà dos parts, com ve sent habitual en aquests debats. La primera part amb els partits que ja tenen representació en aquests moments a l'Ajuntament de Sant Eulari, i la segona part amb aquells partits que no tenen representació però que desitgen tenir-la i per això presenten, doncs, la seva convocatòria en aquestes eleccions municipals. El que fem és saludar ja els que ens acompanyaran durant els propers minuts, que és la Carmen Ferrer en nom del Partit Popular. Bona nit i benvinguda. Hola, molt bona nit. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. En nom d'Ara Eivissa Guanyem ens acompanya José Sánchez Rubiño. Bona nit. Bona nit. Moltes gràcies també al senyor Vicent Torres en nom del Partit Socialista. Bona nit. Hola, molt bona nit. I en nom d'Unides Podemos ens acompanya Marta Maicas. Bona nit, Marta. Bona nit. Bé, el mecanisme és el mateix dels darrers debats. Ara disposen cadascú de vostès, cadascú dels candidats o candidates, d'un minut de temps per exposar el seu programa i després entrarem en matèria dels diversos temes que els volem plantejar. Carmen Ferrer, quan vostè vulgui, disposa d'un minut. Endavant. Nosaltres comptem amb un programa molt ambiciós que està fet gràcies a les aportacions de les 5 parròquies del municipi, on parlem de joventut, la incorporació a la primera feina, també de la joventut i la seva incorporació a la primera vivenda, i tant siga de lloguer com de compra. També parlem del medi ambient, del nostre pla estratègic de residus, d'eficiència energètica i d'eficiència hídrica. No ens oblidem de la mobilitat, on parlem de la mobilitat interurbana dels barris per al centre urbà, per poder substituir el cotxe particular. Tampoc ens oblidem de la necessitat encara de buscar més pàrquing a totes les parròquies. Parlant del producte local i la incorporació a el que és part del nostre posicionament en matèria de turisme, també parlant de com és important conservar el patrimoni i de les ajudes que feim per la conservació d'aquest patrimoni. I no ens oblidem d'un departament que no tenim i que crearem. És el Departament d'Igualtat, per parlar de la importància de la igualtat de gènere, per parlar també en el ciutadà i donar-li també l'atenció que es mereix en temes socials i del reste de temes del municipi. Gràcies, senyora Ferrer. És el moment d'Ara Eivissa Guanyem, quan vulgui, el seu minut. Muchas gracias. Desde Ara Eivissa creemos que hay tres problemas básicos que hay que resolver en el municipio. El primero de todos es la falta de vivienda del municipio. La falta de vivienda del municipio se tiene que no es una falta de vivienda debido a una falta de construcción, de vivienda construida, sino a quienes han causado esto han sido las personas que quieren sacar un beneficio económico del alquiler turístico ilegal. Por eso nosotros planteamos colaborar con el Consejo Insular y el resto de ayuntamientos para dedicar una unidad específica para llegar a cabo inspecciones y sanciones en todos, a todos aquellos que transgredan la ley. El segundo problema, y quizá uno de los más importantes, es el de la mala gestión de los residuos. Necesitamos gestionar unos residuos de manera eficiente y para eso promoveremos la recogida selectiva de residuos puerta a puerta. Moltes gràcies. És el moment del Partit Socialista. Senyor Torres, quan vulgui. Nosaltres ens presentem en aquestes properes eleccions amb un programa que volem donar resposta a aquelles preguntes i problemes que ens han presentat la ciutadania. Un programa que es basa en 4 punts principals. Un punt referent a territori, un punt referent a mobilitat, un punt referent a atenció a les persones i un punt referent a ciutadania. Territori, apostant per un territori ordenat, un territori que doni resposta als problemes del dia a dia. Una mobilitat que sigui racional, una mobilitat que doni resposta a les necessitats de totes les persones i, en particular, fent referència a aquelles que tenen una problemàtica especial. Una atenció a les persones, no només a les persones que presenten problemes, sigui de síndrome que siguin, sinó també a aquelles persones que tenen problemes d'habitatge, que tenen problemes per atendre els seus majors o els seus infants. I, sobretot, un punt referent a la ciutadania per impulsar plans que ajudin a tots aquells que viuen en el nostre municipi. Moltes gràcies. Senyora Marta Maicas, en nom d'Unides Podemos, el seu minut. Sí, des d'Unides Podemos
oferim una política coherent. Una política coherent significa una política que acompanyi tant les demandes com les necessitats socials, medioambientals i econòmiques de la població, que fins ara sempre havien arribat tard. Tot això acompanyat de polítiques feministes i de participació, perquè considerem des d'Unides Podem que la vida en el centre, perquè la vida de les persones ha d'estar en el centre de la política. Disposa encara d'alguns segons més, si els vol aprofitar. Molt bé. Doncs comença ara sí el debat i el primer dels temes que els volem plantejar serà l'urbanisme. En aquest sentit, el Partit Popular... En aquest sentit, el Partit Popular va fer unes normes subsidiàries en l'any 2012 que ens ha permès treballar i aportar i trobar espais per a la ciutadania, com espais com els parcs i els centres culturals i les zones d'UBPOs que tenim, i seguirem treballant en l'envelliment de les zones turístiques gràcies a aquests plans especials que farem per les zones turístiques i també recuperar més espais per al ciutadà, que dependent de la petronització de Sant Carles, també la modificació de Can Negreta, ja que se va fer tota la rotonda i no passarà tanta densitat de població, hem de fer un pla estratègic per Can Negreta i treballarem a poc de forma que ens permeti adaptar aquesta planificació a les necessitats de cada barri i a les necessitats també de les parròquies. S'ha fet molt per al centre de les parròquies i s'ha de seguir desenvolupant aquest urbanisme adient a les persones, trobant espais verds, trobant espais d'aparcament i també sobretot a les zones turístiques, aquestes zones turístiques que tenen noves necessitats i que tenim que portar-los. Aquest planejament que fem nosaltres també compta amb la participació de tots els residents, com han fet ja amb els diferents plans de Calallenya, d'Esfigral i de Sargamassa, i que seguirem progressant i donarem oportunitat a tots els ciutadans que participin d'aquestes planificacions. Senyor Rubiño. Bien, en nuestra opinión ha quedado claro, somos los únicos que estamos defendiendo el concepto de crecimiento cero. No podemos crecer más. Evidentemente ha llegado un momento en el que nos tenemos que replantear el modelo urbanístico del municipio. No es que lo digamos nosotros, lo están diciendo también los vecinos. Hace poco, recientemente, en Calapada y en Sargamasa, gracias a la acción vecinal, se ha parado esa intención que tenía el ayuntamiento de transformar suelo de uso residencial en uso turístico. No solo se trata de hacer un plan de general de ordenación urbana, que sabemos que es es difícil de hacer, es costoso, hay que cambiarlo por ley cada 20 años, pero podemos llegar a tardar 8, 12 años en hacer un plan general de ordenación urbana en condiciones, pero también podemos hacer cosas con las normas subsidiarias. Lo que tenemos que ponernos de acuerdo es en tener un nuevo modelo de urbanístico de municipio donde no se pueda construir, donde no hay agua o donde no llega el agua, como ha pasado hasta ahora. Partit Socialista. La nostra aposta és molt clara per urbanisme. Nosaltres pensàvem que la base de tot és un bon pla general d'ordenació urbana. No podem seguir fent urbanisme a la carta com s'ha fet fins ara. Necessitem tenir sobretot un futur molt clar. El llegat que volem deixar en els nostres fills està en les nostres mans. I si no comencem a treballar ara per això, no ho aconseguirem. Tenim que tenir en compte quina és la nostra capacitat de càrrega. I sobretot, aquest creixement natural que hi sol haver, que és un creixement inevitable, té que anar acompanyat d'aquelles necessitats o de donar resposta a les necessitats que hi pugui haver, bé siguin d'infraestructures, bé siguin de serveis o bé siguin d'espais perquè els nostres ciutadans puguin gaudir. I això ha de ser la feina que iniciem des del minut zero, perquè s'aposta per un territori sostenible és l'aposta de futur. Senyora Maicas. Bé, jo crec que la planificació, la manca de planificació que hi ha hagut fins ara en el tema de l'urbanisme, ens ha afectat a tots en tots els aspectes, no només en l'aspecte de l'habitatge, sinó que ens ha afectat també en l'aspecte dels serveis. I és que, per exemple, l'exemple el tenim a Sant Carles, que s'està ara mateix ampliant l'escola, una escola que en un principi hauria d'estar ampliant-se en un terreny que havia d'haver cedit l'Ajuntament i ara mateix s'està previst fer-ho dins del que són les instal·lacions escolars en el propi bosc. Ahir s'està evidenciant que aquesta manca de previsió ha impossibilitat fer una planificació idònia. Al mateix temps que s'està ampliant l'escola, tant d'infantil com de primària, no tenim ni una sola escoleta al poble de Sant Carles. No té sentit que no tinguem aquest servei. Això és
Això és el que afecta a la població a l'hora de fer una bona planificació urbanística i considerem que és necessari fer-la ja. Ja ho va demanar, bueno, ja ho va anunciar l'alcalde, l'actual alcalde de Sant Eulari, estan comentant-lo els companys tant d'Ara com del PSOE, crec que estem tots d'acord que aquesta planificació s'ha de fer ja. Senyora Ferrer, per al·lusions. Tothom parla de molta planificació, però no es fa secció. Jo l'únic que dic és que tots els restes d'ajuntaments d'Esquerra s'estan basats en un pla generals urbans molt grans, que canvia una cosa, per exemple, el pla general d'Eivissa, que segur que han treballat molt, no hi ha hagut aigua al final, i s'han parat tot el que duia dins aquesta planificació. Són plans generals antics basats en els anys 80. Sant Joan i Santa Eulària es basen en unes normes subsidiàries, que m'agradaria que me diguessin quina diferència hi ha amb aquests plans generals urbans, on es tracta de trobar aquests espais que fan falta per totes les necessitats que té la gent. Gràcies a aquestes normes subsidiàries hem pogut trobar espai per fer espai que hi ha en aquests moments a Puigdenvals i que poden gaudir tothom. Aquest espai que tenim per tots els ciutadans a la zona de Tres Torres, a Sant Eulari, al centre cultural que hi ha a Jesús i a les UBPOs que poden gaudir ja 60 persones que tenen aquestes vivendes a Puigdenvals. I aquestes modificacions ens permeten fer el que és una planificació, que és un tema viu, que va canviant i és constant. Les planificacions aquestes, de les modificacions puntuals, per exemple, a la llenya, redueixen un 30% d'edificabilitat, redueixen la capacitat de càrrega de la zona. També permeten, si hi ha elements, com per exemple la Sargamassa, que hi ha elements patrimonials, es permeteixen protegir. Totes aquestes modificacions que es fan i aquests planejaments que es fan puntuals ens permet avançar. El tema de matèria educativa, que ens ha parlat, hi ha que recordar que els espais hi són i qui són els encarregats de tenir aquestes infraestructures són altres institucions que han vist que Eivissa no han fet gaire aquesta legislatura. Senyor Torres. Jo crec que el Partit Popular, amb aquests 40 anys que porta governant, no entès res del que la ciutadania demana a dia d'avui. El nostre municipi és un municipi que ha crescut molt i és un municipi que presenta moltes més necessitats que abans. Amb un parc no ens podem conformar. Hi ha antes moltes altres necessitats que hem de marcar. I això ve precisament determinat amb un bon pla general. Unes normes subsidiàries no són suficients per planificar. No són suficients. I la prova està que a dia d'avui no disposem de solars bàsics com pugui ser un solar per donar sibavi per construir vivendes de protecció oficial. Ens omplim la boca de dir que tenim vivendes de protecció oficial a Santa Eulària. En quin preu? No dona resposta a les necessitats de les persones que realment necessiten un habitatge. I això és nosaltres el que volem fer. Volem realment tenir aquests espais per poder donar resposta, siga de UBPO, siga d'estacions d'autobusos, siga d'altres infraestructures necessàries, com pugui ser una depuradora, que ens fa molta falta ja. És vital que coneguem que els preus de les UBPOs els marca el govern balear. Hi ha uns marges i aquestes UBPOs estan dins d'aquests marges. Si volen que els preus siguin diferents, canvin aquests marges. I tots sabem que el Partit Socialista no va recolzar, com altres partits sí que van fer, les modificacions puntuals, el número 10, on incluïen aquestes UBPOs i aquest espai que es pot cedir. Si es té espai, es pot cedir. Si no s'aprova, com en aquest cas està a mig ambient aturat, doncs no es té. Però cada vegada que han fet una modificació, hem obtingut espai per fer vivenda, en aquest cas UBPOs. I la que queda pendent ara està des de novembre de 2017 a Medi Ambient, en el govern balear. Senyora Maicas. Bé, un altre dels aspectes que més ens afecta a l'hora de planificar, d'aquesta manca de planificació, són, per exemple, que sí que l'Ajuntament sí que aporta aquests solars per l'edificació bé d'escoles públiques o bé de poliesportius, però després no tenim una accessibilitat per a aquests usuaris, que són sobretot joves, puguin accedir a aquestes instal·lacions, fent que, en un principi, bloquegem les carreteres, hagin de dependre del cotxe i sigui impossible la vida autònoma dels més joves. Rubiño. Yo quería poner un ejemplo sobre la falta de planificación del Partido Popular en esta última legislatura. Antes hablaba muy bien Marta Maica sobre el problema de la escuela de San Carlos.
No, la escuela pública de San Carlos. La escuela pública de San Carlos, que va a ser desdoblada cuando verdaderamente el crecimiento de población está siendo dentro del núcleo urbano de Santa Eulalia. Desde Guañem, es decir, desde el partido donde estamos en el ayuntamiento, hemos reclamado ya en dos ocasiones que se repensase este modelo, porque es verdad que es en la Consellería de Educación la que tiene que poner esa escuela, pero es que la escuela tiene que estar en un suelo que le tiene que ceder al ayuntamiento, y es el ayuntamiento donde decide dónde se da la prioridad, y la prioridad estaba en el núcleo urbano de Santa Eulalia. Se disponía de los terrenos y no se quisieron utilizar en los terrenos que se disponían al lado del campo de fútbol. Y ahora han estado poniendo la excusa de que los nuevos terrenos, la nueva ubicación, que es al lado de Esfarayó, al lado del centro de Can Blai, no la tienen todavía disponible, pues porque se la están retrasando desde el Govern Balear. No es así, el problema es la falta de planificación realista. I jo vull parlar d'aquesta planificació, vull donar un bon exemple que han fet amb totes les peatonalitzacions de centres urbans. Primer, pàrquing subterrani per 480 places, després peatonalització, i per això són un èxit, perquè la gent pot gaudir i pot arribar, sí que es planifica. I en matèria de tema educatiu, jo aquí vull recordar a tots que tenim un òrgan molt important en el municipi de Santa Eulària, que a vegades els polítics m'ho volem passar davant el carro, que és el Consell Escolar Municipal. I els vull recordar l'ordre de necessitats que ells han establert. I aquest ordre de necessitats que hem establert és l'ordre de necessitats que l'Ajuntament ha posat en valor els terrenys que els fa falta al Govern Balear en matèria d'educació per poder construir. A vegades tot va en el seu ordre i no crec que hi hagi manca de planificació. És més, tot va seguint el que decideix un Consell Escolar Municipal, que és l'òrgan que sap més de les necessitats i de què va primer i què va darrer. No entraré a debatre les paraules de la senyora Ferrer, perquè crec que n'hi ha dit alguna que no s'adapta a la realitat, i no voldria posar tampoc d'exemple precisament el pàrquing de Santa Eulària, que és un pàrquing que vam haver de rescatar, i sabem el que ens ha costat als ciutadans de Santa Eulària. Però el que sí que és cert és que si no apostem per unes línies clares, no anirem endavant. Nosaltres ho tenim molt clar, necessitem escoletes per infants de 0 o 3 anys, on els afeim si no tenim sol públic. Escoletes, ho dic perquè avui tenim a Santa Eulària només 30 places públiques, i això no pot ser, quan tenim un cens de quasi 800 alumnes que necessiten aquestes places. Necessitem una parada d'autobusos a Santa Eulària, on la posam. A dir que el Partit Socialista no va apoyar la modificació de normes subsidiàries. No, perquè únicament era per beneficiar, en aquest cas, a una activitat privada, no realment per tenir un espai necessari pels nostres ciutadans. Molt bé. Tancarem aquí ja el punt d'urbanisme, perquè en podem obrir un altre, que és en aquest cas el model turístic, la clara aposta de Santa Eulària per el turisme familiar. Seguiran per aquí, busquen altres coses, digui'm. Nosaltres clarament seguim apostant per turisme familiar. Totes les nostres propostes de producte es basen en fer atreure les famílies, tant les apostes per producte deportiu, per producte cultural, fent festivals de teatre, festivals de cine, tot que acompanya a que les famílies creguin en Santa Eulària amb un destí apropiat per elles. També tema legislatiu, amb modificacions puntuals de les normes subsidiàries, també bloquejar el doble ús que puguen tenir les comunitats de veïns, els que no hi hagi mescla d'ús turístic amb ús residencial, i tampoc els hotels puguen convertir-se en discoteques a l'aire lliure. El nostre posicionament és clarament cap al turisme familiar, clarament també treballem per aquest turisme de reunions i de convencions, i també per el turisme deportiu. Tots els tipus de producte que puguen aportar ampliació de la temporada turística, i que, bé, treballar també perquè hi hagi aquesta estabilitat entre el que és els residents i els que els visiten. Ara, Eivissa, guanyem. Bien. Nosotros, evidentemente, siempre respetaremos y siempre hemos alabado la política de conservar el turismo familiar en el Ayuntamiento de Santa Eulalia. El gran problema que le vemos es que estamos viendo una evolución, seguramente contagiado por el resto de la isla, en el que se está viendo ya muchos núcleos, muchos puntos en los que ese turismo familiar está huyendo por culpa de un turismo elitista, un turismo de fiesta, un turismo de ruido. Y lo que necesitamos, lo que necesita en este momento el ayuntamiento, en este municipio, es
potenciar lo que verdaderamente este turismo familiar viene a buscar. Y lo que viene a buscar es una protección del paisaje, una protección de las playas, y para proteger el paisaje y las playas lo que necesitamos es diversificar económicamente el municipio, no depender solo del monocultivo turístico, atender al campo, atender a los agricultores. Senyor Torres. Jo pràcticament tota la meva vida m'he dedicat en el món del turisme. De fet, el meu abuelo va ser un dels primers que va posar un establiment turístic a Escanar. I la veritat és que sí, que hem tingut un model turístic molt clar en aquest municipi. Però ha estat gràcies precisament a la labor de molts empresaris durant molt de temps. Les coses estan canviant i no en volem donar compte. A dia d'avui, per exemple, a Siesta, pràcticament tots els establiments d'oferta complementari han tingut que tancar. Escanar està tenint problemes, precisament, donat que s'està donant un canvi de model turístic. I això des de l'Ajuntament no es vol veure. L'Ajuntament ha d'impulsar plans que precisament reactivin tota aquesta oferta que en aquest moment està patint. I sobretot, ha de seguir treballant perquè hi hagi una oferta molt clara del que és turístic i del que no és turístic. No podem mesclar usos. I això és una de les coses que nosaltres portàvem al programa i que volem treballar molt. Tenir un model turístic tranquil, un model turístic familiar i un model turístic, sobretot, que sigui competidor amb altres mercats, és la nostra gran oferta. I això ho farem únicament amb consens amb els empresaris i veïns del nostre municipi. Senyora Marta Maicas. A veure, s'ha parlat del model turístic, però a nivell, bueno, a nivell quin tipus de turisme vull, o quin tipus de persones vull que vinguin. És a dir, si és familiar, si és de festa, si és esportiu, però realment jo el que vull és que el turisme que vingui, sigui quin sigui, sigui el que sigui, sigui un model sostenible. Què significa això? Perquè al cap i a la fi tots els turistes que venen fan un consum de les nostres carreteres, fan un consum de la nostra aigua, fan un consum dels nostres serveis, cosa que ahí és on hauríem de mirar, és a dir, hauríem de reflexionar si és sostenible, no a soles la quantitat de turistes que venen, que també és important, sinó quin consum estan fent del territori. Aquest és el model que jo vull per la meva illa, és a dir, que sigui sostenible. Per això, què significa? Mirarem que els hotels, per exemple, ofereixen, en lloc de cotxes de lloguer, ofereixen un bon transport públic, que els ha d'oferir també l'Ajuntament. Mirarem de controlar com se gasta l'aigua, de tots nosaltres, mirarem també de quin consum d'altres serveis estan fent ús i que es necessita o que està afectant la nostra població, com és el cas de l'habitatge, que en això ens afecta moltíssim. Doncs és aquest el model que jo vull, un model sostenible. És sostenible ara el turisme a Santa Eulària? Jo crec que sí. Jo crec que és jo crec que el model a Santa Eulària el tenim que marcar tots. És veritat que l'oferta hotelera, des dels càmpings, els hotels de 2, 3, 4, 5 estrelles, tots han fet una inversió, perquè no hem d'oblidar que la demanda és la que mana i l'oferta s'adapta a la demanda. L'oferta en aquests moments ha fet una inversió molt important per modernitzar-se, per ser competitiu. I nosaltres el que hem de fer és embellir les infraestructures i posar-nos a l'altura d'aquesta demanda. Que és sostenible? Jo crec que sí. El primer interessat en que es conservi els recursos turístics és l'oferta turística. Com no? Els hotels estan fent uns esforços en el seu reciclatge, en substitució de plàstics, en estalvi de l'aigua. Claro que és sostenible. I nosaltres tenim que ser els capdavanters en dar-los l'oportunitat de ser-ho, nada, se mostra també l'Ajuntament que ho és, i per això parlam del pla estratègic de reciclatge de residus, que el tenim important, però tenim que dar una passa més, també un pla estratègic d'eficiència energètica. Jo crec que Santa Eulària té un model que té que seguir progressant, però no estic d'acord que sigui un tema ni de remors ni del que estaves parlant, de l'oferta està canviant. L'oferta està canviant perquè la demanda i els hàbits de la demanda està canviant i ens hem d'adequar a ells. Vale, hi ha una cosa que se m'ha oblidat dir, i és que dins del model de sostenibilitat que estic demanant és molt important també que la riquesa que la indústria turística crea també estigui ben repartida, i això és una cosa que estem perdent. És una cosa que estem perdent. Fa uns anys la gent podia viure perfectament del treball que feia als hotels, però ara, per ara,
el que estem veient és que l'únic beneficiat són a soles els hotelers, però no els treballadors. Sí que és cert que els empresaris han fet una inversió molt, molt important en els seus establiments. Per tant, això ha d'anar acompanyat d'unes polítiques municipals molt, molt clares. I aquestes polítiques municipals van en tots els aspectes, no només en el que pugui ser millorar els voltants d'aquest establiment turístic, que sí que també és necessari, sinó d'altres serveis. Jo vull apuntar a casos concrets de Sant Eulari, on no hi ha una, potser ni mancos una marquesina perquè els turistes es protegeixin esperant l'autobús. Altres polítiques que hi ha que dur, sobretot desenvolupar plans de formació per als treballadors, vivienda. Si tenim treballadors i no tenim allotjament per ells, mal nam, els empresaris ho estan patint. Per tant, tot això, quan parlem de turisme, tenim que anar molt alerta amb les polítiques que emprenguem perquè podem tenir un verdader problema. I això nosaltres ho volem evitar. Realment nosaltres el que volem és tenir uns plans de desenvolupament tant de comerç com d'altres indústries que vagin acompanyades d'aquelles necessitats que realment té l'empresariat de Sant Eulari. Jo vull recordar que tenim un club de feina. Vull recordar que Santa Eulària de Son Ocupa ha juntat a 1.600 persones amb una oferta de 2.600 llocs de treball, que encara que hi hagi una fita anual o dos en alguns anys, és un departament que treballa constantment. Aquest punt de trobada fa que tots els empresaris ens diguin quina mancança hi ha de llocs de feina, que a través de SOIP, que no tenim competències de formació, traiem tots aquells cursos que ens permetin formar la gent per augmentar la seva empleabilitat. Vull recordar que se fan molts d'esforços per tenir tallers de com fer currículums, de com presentar-se, de com millorar. Tot aquest esforç que s'ha fet amb inversió també s'ha fet en diversificació de llocs de feina. I aquesta diversificació de llocs de feina són els que nosaltres anem seguint i anem aportant perquè hi hagi una empleabilitat cada vegada més de qualitat i cada vegada més de permetre viure d'aquesta feina cada vegada millor. Crec que som capdavanters. M'atreviria a dir, a nivell de Balears, amb aquest club de feina i amb aquesta flexibilitat, és més, també diré, que se fa l'esforç per part de l'Ajuntament d'aportar perquè la seva financiació necessària, perquè hi hagi una oficina de SOIP a Santa Eulari, que ja seria hora de que hi hagués una oficina de SOIP per poder atendre les necessitats de la població. Molt bé. Tanquem doncs aquí el capítol del model turístic i no ens movem gaire perquè parlem de seguretat, que va intrínsecament relacionada, lògicament, doncs, amb el model turístic. Canviem ara les tornes, senyora Maica, comencem per vostè. M'havies d'haver avisat. A veure, de seguretat. Sobre seguretat hem de parlar de... El que és la seguretat és molt ampli aquest aspecte, no a soles en quant a la policia local o el nombre de policia local que haurien de tenir, sinó els protocols d'actuació enfront de violència de gènere. A més, també és important també tenir en compte tot el que significa per a una persona la seguretat. Jo no sé si hem de parlar a soles d'aquesta seguretat que no vinga el coco o que no vinga el caco, sinó de que també tinguem els serveis necessaris que necessita la població per poder viure amb tranquil·litat, com són les carreteres segures, per exemple. Ja sabem que des de Podem apostem per tenir unes carreteres segures, unes vies en la que consti també un carril bici i de peatons per poder anar caminant per les voreres amb tranquil·litat i amb seguretat. Per nosaltres això és seguretat. I bueno, el que hem estat reclamant des de fa un temps, que és lo de les rutes escolars segures, sobretot des d'aquells barris perifèrics al nucli urbà, com és Safont, els barris de Safont i de Can Nadal. Senyor Vicent Torres. Quan parlem de seguretat no és només parlar de policia, que sí que hi ha una mancança molt gran a Sant Eulari. Una mancança molt gran, sobretot en nombre d'efectius, pel territori que és i per la població que tenim. Seguretat és parlar també d'altres aspectes, com pugui ser, sobretot, lluita contra l'intrusisme. És molt important. El nostre ajuntament, que és un ajuntament modern, que realment treballa en pro de lluitar contra l'intrusisme, sigui des de la vessant que sigui, sigui lloguer turístic, sigui transport il·legal, sigui activitats il·legals. Això és molt important. I sobretot també parlar de seguretat
prioritat és tenir unes vies segures, no només pels vehicles, carrils bicis, no en tenim, no, tenim una mancança total d'uns espais per poder circular quan no vas en vehicle, i sobretot també per tenir unes vies molt, molt segures. Tenim pobles com pugui ser Puig d'en Valls, on hi ha unes aceres visuals. Això és una manca de seguretat pels viandants molt, molt, molt gran. Són tota una sèrie d'actuacions que són necessàries emprendre, i això sí que és una prioritat per nosaltres. Bien, para nosotros la seguridad, para que la gente se sienta segura, necesita que la administración esté cerca de las personas. Y para que esté cerca de las personas hay que acercarla. Evidentemente, podemos decir que tenemos una dotación suficiente. Hace unas pocas semanas estuvimos precisamente hablando Carmen y yo sobre esto, porque evidentemente hay una sensación de inseguridad dentro de algunos núcleos urbanos como Jesús o como Puig d'en Valls. Y es necesario reforzar con más efectivos policiales. Para eso nosotros proponemos un plan de seguridad en el cual tengamos un plan de incorporación de efectivos de policía municipal a corto, medio y largo plazo, para que se centren en tres unidades específicas. Una, evidentemente, la lucha contra el intrusismo, combinado también con el Consejo, con técnicos del Consejo, para que se puedan sancionar y se puedan perseguir a los que incumplen las leyes insulares, pero también a unidad de menores y unidad de delitos contra la violencia de género, como bien ha comentado Marta. Señora Ferrer. Òbviament, la seguretat, tant perquè la proposam a tots els que ens venen a visitar com per als residents, és importantíssima. Què passa? I primer, en matèria de policia local, hi ha tres accions importants. Amb tota l'oferta d'empleu públic, tenir la possibilitat d'ampliar aquesta plantilla, i és el que s'està fent, dotar també de l'equipament, tant de vehicles mòbils com de tecnologia, per poder arribar a tota l'amplitud que té el nostre municipi. És un municipi ampli i mai en tindrem prou per estar tots de costats, en el qual és important dotar també de tecnologia i també de col·laboració amb les altres institucions. He de dir que amb això som exemplars. En matèria de transport, en matèria d'intrusisme, estem treballant i tenim grups que treballen amb la venda ambulant i la venda il·legal, tenim grups que també ajuden amb el Consell en tema de transport irregular, també tenim temes de menors, també som un dels primers municipis que ha firmat amb la Guàrdia Civil els temes de violència de gènere. Però no ens hem d'oblidar d'un tema molt important a Eivissa, que hauria de ser comú a tots els ajuntaments. Hem de també demanar que les forces i seguretats de l'Estat estiguin dotades adequadament per no desviar l'atenció del nostre policia local en tasques que haurien d'ocupar altres forces i cossos de seguretat de l'Estat. Crec que el senyor Torres opina diferent, no? Sí. Jo tinc molt clar que l'Ajuntament, que és, diríem, l'administració més propera al ciutadà, té que tenir més camp d'acció a l'hora de la lluita contra l'intrusisme, que és la gran lacra que tenim en aquest moment a la nostra illa. No pot ser que tinguem festes il·legals a qualsevol indret del nostre municipi. No pot ser que tinguem pisos turístics allà on no tenen que estar. No pot ser que tinguem venda ambulant, no pot ser que tinguem taxis il·legals. Això es té que fer en polítiques també municipals. Jo som partidari de reclamar més, en aquest cas, competències municipals per actuar precisament contra tota aquesta problemàtica que ens suposa l'intrusisme. I tot allò que recaudi lluitant contra aquest intrusisme té que revertir precisament en millores pel nostre municipi. Per tant, sent una administració propera a l'Ajuntament, a la ciutadania, és per allà on hem de començar a treballar, precisament des dels ajuntaments, per lluitar contra aquest intrusisme. Senyor Rubiño. Bien, nosotros, ya lo he dicho antes, ese plan de incorporación de efectivos municipales es necesario a nivel insular. Entonces debería estar mancomunado, debería estar controlado también por el Consejo. Pero evidentemente, como bien dice Vicent, el tema del intrusismo es el gran, la lacra que está habiendo en este municipio y en toda la isla. Pero es que verdaderamente nosotros hemos preguntado en pleno, desde que aprobamos esta ilegalidad de los pisos turísticos, sobre cómo estaba el Estado, y siempre nos están diciendo que no están haciendo nada, señora Ferrer. O sea, no nos puede decir que sí que se está haciendo cuando no es cierto.
Jo crec que se fa molt, i si no, en temes d'intrusisme, no només en pisos turístics, en temes de transport il·legal, en temes de venda ambulant. I és veritat que es demanen moltes competències, que els adonguen, però que els adonguen dotades. Perquè si només donen deures i no donen recursos per aquests deures, de totes maneres, l'esforç que crec que fa l'Ajuntament de Sant Eulari amb el tamany que té, no crec que ningú pugui dir que el municipi de Sant Eulari sigui un municipi insegur. Que després tenim un creixement de població i que no dotam en aquesta policia proporcionalment d'aquest creixement, òbviament és innegable, però que estem dotant de totes les places que ens permet la llei en aquests moments, també és indudable. Òbviament, el tema de seguretat, que no n'hi ha prou mai de recursos, però repeteix, no, la policia local no es té que ocupar de tot. Hi ha altres forces i cossos que crec que hem de reclamar que ens ajudin, perquè cada un també té que ser al seu nivell en temes de violència de gènere, en temes de robatoris, en temes de prevencions, i també altres institucions no han d'omitir la seva feina. Però en aquesta matèria no escatimarem recursos, ja he dit, recursos en personal, recursos en dotació d'estructura, mòbil i també d'equipament en tecnologia per ajudar a dotar de més seguretat al municipi de Sant Eulari és una de les nostres prioritats. Senyor Maicas, li guardo el torn, senyor Torres, volia vostè molt ràpid, afegir. Sí. A vegades també la seguretat també va acompanyada de sobretot el que es feines en quant a educació. Si educam la nostra ciutadania, també tindrem resultats en això. Tenir una població que sap com anar per la via pública és tenir seguretat. Tenir una ciutadania que sap quines són les seves obligacions també és tenir seguretat. Senyora Maicas. Bé, hem tractat del tema que em sembla també imprescindible, que és el control de l'alquiler del lloguer turístic. I jo crec que s'han tractat tots els temes sobre seguretat, que considero que tots ells són molt importants. Molt bé. Molt bé, doncs abordarem el darrer tema, la darrera qüestió que avui plantegem amb els, recordem, candidats, en aquest cas doncs, a l'Ajuntament de Sant Eulari del Riu, a aquesta primera part amb aquells partits que ja tenen representació en el ple de l'Ajuntament. Precisament de l'Ajuntament volem parlar i del funcionament de l'Ajuntament. Quin balanç en fa, en aquest cas, per exemple, el Partit Popular? El funcionament de l'Ajuntament, pues, molt positiu. Òbviament, hi ha temes, el balanç és positiu, que hi ha coses que millorar, segurament, però hem posat a disposició de línies verdes, d'accessibilitat en el ciutadà, tant en el tema de platges, que hem fet un departament exclusiu per platges, en el tema també de seguretat, en el tema també d'administratiu, doncs hem posat a l'abast tot el que és les nostres possibilitats per atendre el ciutadà, per també ser molt sincers a l'hora del funcionament i poder explicar que, i poder atendre i poder respondre a les demandes del ciutadà. I crec que el nostre esforç està basat en obrir a l'Ajuntament al ciutadà i en respondre a les seves necessitats, ja siguen grans, petites o mitjanes, i en que no siguen sempre de competència nostra traslladar-ho adequadament en el resta d'institucions públiques. Bien, hablando de competencias del Ayuntamiento, hay una para nosotros, a nuestro juicio, una de las básicas competencias municipales, que es asuntos sociales, que creemos que puede mejorar bastante. Somos uno de los municipios de Baleares con el ratio más bajo de gasto social, y creemos que eso tiene que mejorar. No podemos ser no podemos presumir de ser una ciudad amiga de la infancia y después tener que ver cómo hay familias que tienen que acudir a servicios sociales de manera en plan caritativo cuando hay una falta evidente de planificación en este tema. Por eso nosotros volveremos a insistir en la próxima legislatura en que necesitamos una red asistencial de acogida municipal para personas que estén pasando por una mala racha, por un mal momento, y que se puedan esas familias beneficiar de esa red. Partit Socialista. Nosaltres volem un ajuntament modern, cosa que no tenim a dia d'avui. Volem un ajuntament amb un personal qualificat, que el personal que tenim a dia d'avui està fent un esforç molt gros perquè no són suficients. Els funcionaris de l'Ajuntament de Sant Eulari són molt bons funcionaris, però necessiten molta més ajuda. Necessiten tenir una carrera professional que no la tenen a dia d'avui. I això són aspectes claus perquè l'ajuntament funcioni bé. I sobretot, volem un ajuntament transparent. Un ajuntament que sàpiga quines són les polítiques que s'estan duent a terme, quines són realment les inversions que es duen i com se fan. Això ho volem. I sobretot volem
intentant dur a terme polítiques que arribin molt, molt a les persones. I per això fa falta encaminar tota una sèrie de projectes i plans que puguen desenvolupar aquestes polítiques. Una d'elles en matèries socials, com a secretària de serveis socials, que és bàsica perquè un ajuntament funcioni bé. Senyora Marta Maicas. Bé, nosaltres considerem que no pot ser, un ajuntament no pot ser un mero expendedor de llicències o un cobrador d'impostos, ha d'anar més enllà. I bueno, retomaré la primera idea que he utilitzat en el meu primer minut, que és la d'acompanyar per atendre tant les demandes com les necessitats socials, que és un poc el que estaven comentant els meus companys, que és veritat, que jo vaig reclamant-lo des de fa temps i, de fet, com a diputada vaig estar investigant que és el que estava passant a les Illes Balears i, efectivament, l'Ajuntament de Santa Eulària del Riu és una de les poblacions que, amb la capacitat recaudadora que té, no està oferint uns serveis socials com li correspon. Primerament, perquè no està otorgant una partida pressupostària tal com li correspondria de 100 euros per habitant, sinó que, a més, tampoc té els treballadors que li correspon, ni treballadors socials ni educadors socials. No sé si li corresponen 5 i 5, i crec que té 3 i 3, i ni tan sols té el que li correspon per habitant. Això per una banda. I per una altra banda, el que estava dient en aquell minut, no està acompanyant les necessitats. Què és el que està passant ara? Si ara la població està envellint, per què no s'estan oferint aquests centres de dia que hauria d'oferir un ajuntament? Arribem tard, sempre arribem tard. No podem fer que una població que està en un municipi tan fantàstic, tan preciós com és aquest, que té una activitat com la que té i té aquest poder adquisitiu que té, com és possible que no tinguem aquests recursos que haurien de tenir? Jo crec que ens limitem a partides pressupostàries que sumen unes coses i que no arribem a les ràtios. En els fets me remeteix. En els fets me remeteix. Tota l'atenció que fem a evitar 19 desnonaments aquesta legislatura, a l'atenció que hi ha falta d'atenció i sobretot a la prevenció. Jo els convidaria a les nostres reunions de plans infantils i juvenils, on tots els centres educatius, on els policies referents, on també temes de gènere, ens ajuntem allí, molts de professionals, on planificam, on veiem els problemes i on actuam en matèria preventiva de temes socials. Si a vegades també hi ha que veure tot concentrat en un departament especial o no especial, no ho sé com es parla en ocasions. L'únic que sé és que la nostra aportació a totes les institucions que ens carreguen, com Càritas o altres organismes que demanen de la nostra ajuda, allí estem. Però nosaltres també, des del nostre departament, de gent molt professional, està aportant, i en els fets me remeteix, estem aportant tot el seu coneixement, tota la seva planificació, no només de reactiva, o sigui, d'accions de reacció amb les necessitats, sinó també en la planificació preventiva per joventut i família i sobretot a les dones de mares solteres, en aquest cas. Vale, efectivament, aquesta prevenció és el que troba a faltar. No hi ha prevenció. De fet, tenim dos punts joves en tot el municipi, de 5 localitats que tenim, dos punts joves. De fet, en aquests punts joves tenien abans, el de Sant Eulari, per exemple, va arribar a tenir 6 monitors. Ara mateix en té 2 monitors. Amb les retallades, amb la crisi aquesta que va passar, però no s'han recuperat. Continuem amb, no sé si temps de crisi. Ni s'han repòs, ni s'han augmentat els punts joves, que pens que són imprescindibles també, no només per ajudar a la joventut, per donar-los una alternativa, sinó que a més per prevenir i per detectar, imprescindible. Per tant, jo aposto per un punt jove a cada, també a cada una de les localitats, al igual que Escoletes. Jo només per al·lusions directes li recordo que està en construcció el punt jove i el centre de joventut de Jesús i també el de Santa Lletrúries. Molt bé. Senyor Torres, molt breument, sisplau, perquè m'ha exaurit. Un ajuntament modern és que dona resposta a tots els ciutadans, siguin qui siguin, venguin d'on venguin o siguin com siguin. El que acaba de dir la senyora Ferrer és un clar exemple. Ells només pensen en construir. Construïm un punt jove a Jesús, sí, però és que no el doten llavors de projecte. Aquest és el gran error. I nosaltres el que volem fer és dotar precisament de projectes totes aquelles necessitats de la ciutadania. Molt bé.
Els agraeixo molt a tots quatre la seva presència avui aquí al nostre debat dedicat a Sant Eulari. Molta sort el proper diumenge. Els ciutadans decidiran què és el que volen, doncs, per la Vila del Riu pels propers 4 anys. Moltíssimes gràcies i a vostès els espero en només uns minuts a obrir la segona part del debat centrats avui en Sant Eulari. Bona nit, moltes gràcies. Bona nit.